Senyores i senyors, amb tots vostès l'honorable consellera de Cultura de la Generalitat de Catalunya, la senyora Maria Àngela Vilallonga i Vives. Bon vespre. Sort que he entrat i us he vist a tots, perquè ara només veig un llum que m'enlluerna. Però sé que tots sou aquí darrere d'aquest llum. Amics i amigues que estimeu la llengua, tant com aquesta consellera, bon vespre, ben trobats, i per molts anys, 30 anys del Consorci de Normalització Lingüística. Aquesta és una fita important. Hauríem de tenir un pastís i apagar 30 espelmes. No sé si ho han pensat. Bé, som aquí avui per celebrar aquest 30è aniversari del Consorci per a la Normalització Lingüística. Som aquí per posar en valor el compromís, la tasca i l'aliança construïda i compartida entre la Generalitat de Catalunya i els ajuntaments, els consells comarcals, les diputacions, els professionals, l'alumnat, els centres educatius, empreses i entitats locals. En definitiva, la societat catalana, Catalunya. És un honor, i és un honor molt gran, i una responsabilitat formar part d'aquesta commemoració, inventariar aquests 30 anys de treball conjunt per incorporar el màxim de gent possible a la nostra llengua, a la llengua pròpia del país, aquesta llengua catalana que és l'ànima del país, una llengua que ha de ser vehicle de comunicació i de cohesió social. No deixa de ser simptomàtic dels temps que vivim que 30 anys després de la creació d'un consorci anomenat per a la normalització lingüística, aquest consorci sigui més necessari que mai. D'una banda, i això és bo, perquè Catalunya és terra d'acollida i rep constantment població vinguda d'arreu del món. De l'altra, i malauradament d'això també n'hem de ser conscients, la llengua catalana no és tractada com correspondria en una societat democràtica, respectuosa i avançada. Són constants i múltiples els intents de menystenir la nostra llengua. Amb tot, la comunitat lingüística catalana segueix constituint un cas únic a Europa i, sortosament, encara hi som. Això que us diré ara ho sabeu bé, segurament tots vosaltres, no segurament segur. Actualment es calcula que es parlen més de 7.000 llengües arreu del món. D'aquestes llengües, el català se situa entre les 100 més parlades. Avui dia, el nombre total de persones que arreu del domini lingüístic saben parlar català supera els 10 milions. De fet, no hi havia hagut mai un nombre tan gran de persones capaces de parlar català. Això fa, per tant, que sigui la 14a llengua més parlada d'Europa. Disposa d'un domini propi a internet, el primer que identifica una llengua i una cultura a la xarxa. 6 dels 10 webs principals del món tenen versió en català. És la 22a llengua més traduïda del món i la 27a en pes econòmic. TV3 va tancar el 2018 essent la televisió líder a Catalunya per 9è any consecutiu, amb la millor quota dels últims 6 anys. I la ràdio en català també va ser líder d'audiència. I deixeu-m'ho dir, en un ordre molt diferent de coses, dilluns vinent inaugurarem el primer joc d'escapada sobre la llengua catalana. El català és una llengua amb un gran poder d'atracció a l'hora de captar nous parlants. Tots els que sou aquí ho sabeu molt bé. Una prova d'això la tenim, per exemple, en l'excel·lent feina que ha fet el mateix Consorci el darrer any 2018. Més de 3.700 cursos, més de 80.000 alumnes, 73% dels quals són d'origen estranger, més de 5.500 activitats, 10.677 parelles lingüístiques en 209 localitats, 2.579 acords amb empreses i organitzacions. Tot això són xifres altes. El Consorci per a la Normalització Lingüística és un dels instruments principals de la política lingüística del país.
Avui, 3 milions de persones que no tenien el català com a primera llengua el saben parlar. El Consorci per a la Normalització Lingüística, creat el 1989 per la Generalitat de Catalunya, 19 ajuntaments i la Diputació de Girona, està format avui per 136 administracions públiques. Opera amb una xarxa territorial de 22 centres de normalització lingüística. Té més de 140 punts de servei estable i compta amb més de 700 professionals. Aquests números reflecteixen l'estructura d'un projecte indispensable. Deia Matthew Tree que, i cito, deu haver-hi pocs llocs del món en els quals es parli tant de l'ús d'una cosa tan quotidiana com un idioma. Acabo la citació. Sí, fa segles que els catalans vivim la llengua amb passió. Hem viscut, vivim i viurem. I us puc garantir que el govern i el Consorci treballem perquè aquest país pugui ser un país normalitzat en el qual la llengua no és plantejada com un entrebanc, sinó com l'element fonamental de comunicació, integració, cultura, diàleg i cohesió social. Vull agrair molt efusivament a Esther Franquesa per la gran feina que fa com a directora general de Política Lingüística per estar al davant del Consorci de Normalització Lingüística com a presidenta i també per organitzar un acte tan acurat com aquest que ara comencem. Agraeixo també molt la tasca i dedicació dels directors i de tots els professionals que integreu el Consorci de Normalització Lingüística. Us dono les gràcies de debò, amb tot el meu cor i amb tota la meva ànima, amb tota la meva sinceritat. I dono les gràcies també a l'ens local que fa possible aquest projecte. La meva més sincera enhorabona per aquests 30 anys, a tota la gent que, parafrasejant la fantàstica cançó que aquell senyor que està allà dintre ha fet en ocasió d'aquesta celebració, ha obert i obre portes a gent de tot arreu. Moltes gràcies per tanta feina feta i tan ben feta. Sempre em tindreu al vostre costat. Vostra, com si fos una carta, Maria Àngela Vilallonga, consellera de Cultura de la Generalitat de Catalunya. Gràcies. Thank you.
Rishi Rayut, Dr. Zhivago. Gallo Pinto, Keylor Navas, Pura Vida. Confusi, La Gran Muralla, Kung Fu. Brancusi, Giulandra, Ceausescu. Futbol, Mate, Garra Charrua. El Rif, a Màgic, Cuscús. Àguila, Tirana, Skanderbeg. Transilvània, Nadia Comăneci, El Cementeri Alegre. Baobab, Leo, Aros. Crimeia, Brabulca, Cusacs. Arepa, Chávez, Miss Universo. Bona tarda. Els donem la benvinguda a la commemoració d'aquests 30 anys del Consorci per a la Normalització Lingüística, que formen la Generalitat de Catalunya i 135 administracions locals, amb la finalitat d'estendre i millorar l'ús i el coneixement de la nostra llengua en tots els àmbits, però molt especialment entre els nouvinguts que s'estableixen a casa nostra. A més de l'activitat pròpia, el Consorci per la Normalització treballa en conveni amb empreses, establiments, entitats, associacions i col·lectius per fer més eficaç encara la seva actuació. El Consorci vetlla i treballa perquè el català torni a ser una llengua normal, amb tots els drets per als catalanoparlants, un instrument d'integració, de cohesió social, per tal que sigui utilitzada cada dia més per tothom, a tot arreu, en tots els àmbits, públics, privats... A mi em sembla per això que la gent el parla cada vegada menys, eh? Bé... Per aconseguir aquests objectius, aquest vespre coneixerem l'activitat creixent que el Consorci per la Normalització fa... Això que es parla poc, massa poc. Escolti, bé, si no li agrada, doncs no aplaudeixi al final o vagi-se'n, però deixi'm fer la meva feina, sisplau. Però que no tinc raó. A veure si no és veritat que cada vegada el català es parla menys. Doncs no, no, no és veritat, l'haig de contradir. Miri, fa poc s'han presentat els resultats de l'enquesta d'ús del català feta durant el 2018... i les dades diuen totalment el contrari. Doncs demà m'afaitarà, eh? Escolti, vostè és un repetani. Escolti, jo a vostè li he parlat amb respecte, eh? Vull dir, què vol dir dir-me repetani? Què vol dir aquesta... Que és un obstinat i un recalcitrant. Però a mi m'han convidat a mi que exacte igual que... Molt bé, perfecte, doncs benvingut. Però sàpiga que l'enquesta l'avala la Direcció General de Política Lingüística i l'Institut d'Estadística de Catalunya. I les dades el desmenteixen. Miri, veiem que des de 1981 fins ara el nombre i percentatge de les persones que entenen, que parlen, que escriuen i que llegeixen el català marca una evolució cap amunt que és ben clara i contundent. Sí, però sap què li dic? Que a mi em sembla que marramiau, marramiau. Marramiau, què vol dir marramiau? Això de les estadístiques ja se sap. Ai, de veritat, no vull discutir amb vostè d'estadístiques ni de res. Em deixa fer la meva feina, sí o no? Perdoni, en tot cas ja parlarem després. Això, i vostè em parlarà de vostè i de tot el que vulgui. Aquí sóc jo per parlar de mi o per parlar de tothom. Mare de Déu, senyor. Tinc el seu permís per explicar què és i què fa el Consorci per la Normalització Lingüística? Moltes gràcies. El 1989, l'any de la seva creació, el Consorci el van fundar, com ha dit la consellera, la Generalitat de Catalunya, 19 ajuntaments i la Diputació de Girona.
Es volia continuar i intensificar la tasca feta durant les dècades anteriors d'associacions i entitats de tota mena i dels ajuntaments democràtics amb el suport de la Generalitat després del seu restabliment. Ah, molt bé, molt bé. Això està molt bé, eh? Això sí que està bé. Actualment en formen part 136 administracions públiques i l'estructura està organitzada en 22 centres de normalització lingüística amb un total de 146 punts de servei. Què? Què li sembla? Doncs em sembla impressionant i fabulós. A veure, on t'ha posat el meu poble? I quin és el seu poble? Santa Gana del Tiberi. Vaja, amb què n'ha de fer, vostè? Ai, és un poc a solta, de veritat. Va, Emma, tira, tira. Un total de 744 persones formen el personal del Consorci amb totes aquestes especialitzacions. Què me'n diu ara? Doncs miri, m'ha deixat sense paraules. A veure si finalment tindrà raó, eh? Doncs escolta, què li sembla? Per què no baixa a ajudar-me, ja que no pot callar? Vingui, vingui, ja veurà. Doncs ja, bueno, va, ja passa. No, cal, no, no, ja passa. No. Quan doni, senyora alcaldessa, eh? Quimet! Quimet Pla, però què passa aquí? Ai, que caia! Bona tarda. Adéu. Home, volies de col·laborar, fer una entrada que sigui original, i se m'ha acudit d'això. Sí, se t'ha acudit d'això, mira quina gràcia. Sí. Doncs va, ja que ets aquí, ajuda'm. Va, vinga, sí. Va. Què has de fer, va? Seguim. Doncs això que posa el guió. Ah, aquí, això que tens aquí. Això que aquí diu, aquí sí. Diu. En aquests 30 anys i fins ara s'han fet més de 83.000 cursos de tots els nivells. Inicials, bàsics, elementals, intermedis, de suficiència, superiors i d'altres menes. Són molts cursos, això, eh? Molts, molts, molts. I ara passem a veure quanta gent s'hi ha apuntat. Els han seguit gairebé 2 milions de persones. Adonin-se que tant els cursos com els alumnes van patir un sotrac per la crisi i les retallades, però que en els darrers anys s'han recuperat totalment. 2 milions... A mi em sona això de 2 milions, no sé. Sí, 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 no, sona, és moltíssima sona. Gent això, que no hi cabrien, tots al meu poble, segur que no. Segurament que no en vius ara, per cert. Finalment vaig anar allà on vaig néixer, a Olesa de Montserrat, sí. Roda el món i torna a Olesa. Ai, allà que estic bé, que bé, bé. No? Sí, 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 sí. Bé, perdona, ara hauríem de tornar a això. D'aquests gairebé 2 milions d'alumnes, aquí en tenim una dotzena. Els hem conegut abans, a l'inici, però ara veurem què ens explica. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Gracias. МДИК Ганна Кузнецова. Soc de Crimea, ucraïnesa de llengua russa. Tinc 34 anys i vaig estudiar dret civil ucraïnès. L'any 2011, quan vaig arribar a Catalunya, a Sant Cugat del Vallès. Fa 4 anys que estic aprenent català. La motivació va ser la meva filla per poder entendre el que es deia a reunió de pares i també per poder comunicar-me amb les persones del meu voltant. I ara vull traduir cançó Catiuixa a català. Les pomeres i pereres han florit i flota la boira sobre el riu. Catiuixa passejava per la vora, per la riera alta i escarpada. Em dic Roel Aguilar. Vaig néixer fa 40 anys a Los Angeles, un poble petit a prop de les muntanyes de Costa Rica. Vaig estudiar enginyeria en computació i l'octubre del 2016 vaig venir a Barcelona per fer un màster amb la Dània, la meva parella. Vaig tenir sort perquè 3 mesos després m'oferien feina en una consultoria. La Dània i jo volíem aprendre català i al gener d'aquest any vam començar les classes al Consorci amb la Jana, la millor professora. Volíem aprendre perquè ens sembla que és una llengua molt forta, molt alegre i amb moltíssima energia, però sobretot volíem aprendre català per tots vosaltres, perquè ens heu acollit i ens heu donat moltes oportunitats.
Soy tico porque llevo a Costa Rica en las entrañas, porque lloro cuando escucho una guitarra, cuando trema la marimba y con la puesta del sol. Soy tico y si me asomo a la ventana, me cautiva la montaña y se me alegra el corazón. Soy tico, porque porto Costa Rica a las entrañas, porque aploro cuando siento una guitarra, cuando suena la marimba y amb la posta del sol. Soy tico y si trec el cap per la finestra, em cautiva la montaña y se alegra el meu cor. Em dic Ștefania Georgescu, tinc 40 anys i soc romanesa. Fa 3 anys i mig que vaig arribar a Catalunya i estic vivint a Santa Coloma de Gramenet. Porto 3 anys estudiant català. Soc enginyera industrial i artista plàstica, però faig de voluntària com a professora d'art a l'Església Ortodoxa Romanesa de Barcelona, treballant amb nens de totes les edats. Les meves motivacions principals per aprendre i estudiar català són conèixer els costums i la cultura de Catalunya, perquè sóc casada amb un català, perquè m'agrada fer excursions als pobles catalans, per poder arribar a escriure contes, per desenvolupar la meva ment, per fer comparacions amb el romanès i per plaer. Papucarul, papucărește, papucine, papucărița, papucărița, dar papucărița nu poate papucări, papucine, papucărița, papucarului care papucărește, papucine, papucăriți. Al sabater sabateja les sabates que no són sabatejades de la sabatera, però la sabatera no pot sabatejar les sabates que no són sabatejades del sabater que sabateja sabates que no són sabatejades. Em dic Aldi Halvagiu i tinc 28 anys. Vaig néixer el 5 d'abril del 1991 a Tirana, la capital d'Albània. Als 18 anys vaig mudar-me a Itàlia, a Brescia, on vaig acabar els estudis de restaurador d'art. L'any 2013 vaig rebre una oferta de treball a Barcelona i doncs he acceptat i he tingut l'oportunitat de conèixer una nova cultura. Als principis vaig viure a Valdoreix fins la meitat de l'any 2016. Quan vaig mudar-me a Barcelona va ser quan vaig decidir d'estudiar català perquè és important saber l'idioma del lloc d'on vius i també perquè en un futur pot ser molt important. Ti Shqipëri më jep nder, më jep emrin shqiptar, zemrën ti më ndriçove plot me dëshire me zjarr. Shqipëri jo mama ime, don se jam i mërguar, dashurin tënde zemra kur se ka harruar. Albania, donam uno, donam al nom albanes, al meu cor has creat ple de desitja i de foc. Albania, mare meva, encara que estic migrat, el teu amor al meu cor mai oblidarà. Crec que la paraula és la cosa més meravellosa d'aquest món, perquè en ella s'abracen i es confonen tota la meravella corporal i tota la meravella espiritual de la naturalesa. Mireu l'home, silenciós encara, i us semblarà un ésser animal més o menys perfecte que els altres. Però a poc, les seves faccions van animant-se, un començament d'expressió il·lumina els seus ulls, els seus llavis es mouen, vibra l'aire, i aquesta vibració porta en el seu si aquesta cosa immaterial desvetlladora de l'esperit, la idea. Havent-hi en la paraula tot el misteri i tota la llum del món, hauríem de parlar com enlluernats. Perquè no hi ha mot, per ínfima cosa que representi, que no hagi nascut d'una llum d'inspiració, que no reflecteixi quelcom de la llum infinita que va infantar el món. Hauríem de parlar molt menys, i sols per un fort anhel d'expressió,
quan l'esperit s'estremeix de plenitud i les paraules brollen. La paraula pot vibrar ben plena perquè es mou a tots els vents de l'esperit. Pot brollar ben pura perquè neix per damunt de tots els interessos contingents. Podem parlar amb aquell encantament dels enamorats i dels poetes i tots els que senten la bella palpitació del verb en la creació, que parlen poc i amb plenitud i puresa. Que no parléssim mai per vanitat o per altre interès que un anhel de dir quelcom que l'ànima n'està plena i vol donar amb amor, generosament. Amics, fem un temple a la paraula, que amb la seva misteriosa força creadora ho transcendirà tot. Adorem el verb amb l'imperi de la seva llum i aquesta adoració tindrà prou força per transformar el món. Que cadascú comparegui amb una cançó. Que no hi ha res més fort que una cançó. Només cal saber-la treure de ben endintre i cantar-la ben enfora. Aquest és l'art del poeta. I tots en som de poetes. Només ens manca adonar-nos-en. I ara, si una paraula viva heu sentit, una sola, llavors, feliç jo, feliços vosaltres. Encara viu.
Sol amb el bloc que no ha plorat, sol amb el cor que encara va. Hi ha gent que no veu mai jardins, ni boscos, ni cel blau, ni mar endins. Hi ha gent com tu, hi ha gent com jo, sol amb el plat del bloc. I de vegades aquesta gent és resignada, no es queixa gens. I de vegades encara viu, encara canta i encara riu. Oh, hi ha gent que va sola pel món, sola entre amics que no ho són. I de vegades aquesta gent encara canta i encara riu. Pujol, fantàstica. Quin sentiment, no? Quina cosa més forta, més autèntica. I tant, i què? Tant. Fantàstica. Sí. Això, què hem de fer ara? A veure. Doncs seguir, no? Ah, sí, això. Hauríem de seguir. Venen llocs de molt diversos, no? Aquí, això. Oi? Sí. Aquests alumnes venen de llocs molt diversos, però això no ha estat sempre així en els cursos organitzats pel Consorci. Ah, no? Com és això? No, mira, torna tot, no? Mira, ja veuràs com ha canviat això. Ens hem perdut una miqueta, però ara d'allò. Sí. No, a veure, sí, hi ha una diferència entre l'any 1992, l'any dels Jocs Olímpics, i l'any passat. Al principi, els inscrits eren cursos del Consorci, sobretot de catalans, que volien millorar el seu nivell de llengua. I ara són sobretot immigrants catalans, recents o antics, de tot el món. Perquè aquests darrers anys hi ha hagut noves onades d'immigració que han fet arribar la població de Catalunya a més de 7 milions i mig de persones. I això es veu aquí en la procedència geogràfica dels alumnes que s'han matriculat aquest mateix any. Uns alumnes amb una llengua d'origen que no és només el castellà, tot i que ho és de manera destacada, sobretot per la immigració llatinoamericana recent, sinó també d'una llarga llista en la que trobem llengües de tot el món. Gràcies, ben poc, li falta perquè hi siguin totes, eh? Per això és tan decisiva la feina del Consorci per a la continuïtat de la llengua catalana. Fer que se la facin seva el màxim nombre de persones possibles i també millorar el nivell d'aquells que ja en són parlants fluïts o bé que s'inicien. Molt bé, i aquí tenim un altre grup d'alumnes que també ens agradarà escoltar. Em dic Carla Guerrero. Soc de l'Uruguai. Tinc 48 anys i he arribat a Catalunya l'any 2002. Sempre he viscut a Barcelona. La meva professió és administrativa, però ara mateix faig de mestressa de casa, on tinc cura de la meva família. Ajudo també, de forma voluntària, al col·legi de primària del meu nen, al grup de mares i pares a l'AMPA, on faig de secretària, i em correspon escriure totes les comunicacions necessàries per als nens i les nenes. Integro també al Consell Escolar, com a representant de mares i pares. Fa 3 anys que estudio català i l'aprenc perquè és la llengua dels meus fills, per poder parlar amb ells amb fluïdesa i amb totes aquestes activitats, perquè m'agrada sentir que puc comunicar-me bé amb tota la gent d'aquí. A més, trobo que és una llengua que té una pronunciació musical. Un poema de Juana d'Ibarburú que la meva mare em deia quan era petita, abans d'anar-me a dormir.
La señora Luna le pidió al naranjo un vestido verde y un abanico blanco. La señora Luna se quiere casar con un pajecito de la casa real. Duérmete, mi niña, e irás a la boda peinada de moño y en traje de cola. Ja sé que m'heu entès, però em fa il·lusió dir-ho a català. La senyora Lluna demana al taronger un vestit verd i un ventall blanc. La senyora Lluna es vol casar en un patxa de la casa reial. Dorm, nena meva, i aniràs al casament pentinada amb un moño i amb un vestit de cua. Em dic Anas Jamil, tinc 22 anys, sóc del Rif, la zona màgica del nord del Marroc. Vaig arribar a Catalunya l'any 2015. Per recomanació del meu germà, vaig començar a estudiar català, que ha anat seguint amb alguna interrupció pels estudis de disseny en fabricació mecànica. Tot i que l'he anat practicant amb amics catalans. Aquest curs m'he apuntat a l'intermedi en línia, al Parlacat, perquè estic buscant feina i si en surt alguna, no tindré temps d'anar a classe. En línia puc treballar i estudiar alhora. La meva motivació és doble. D'una banda, perquè amb el català tinc més oportunitats de treballar, estudiar i d'integrar-me a la societat catalana. I de l'altra banda, perquè he trobat gent que m'ha fet estimar el català. Celle que l'inte porta bebe i no va, c'en sentis begazinea i elle gribauen. او قردغ الوحش الغابة باينو با او قردغ الوغدا كيني هاي اللي غريبة وان És una cançó d'Idir, un grup màgic algerià de la Cabília. És de l'any 1976 i encara la cantem als joves rifenys. Tot i que la màgic de la Cabília és molt diferent de la màgic del Rif. La cançó diu: et demano que m'obris la porta, estimat pare Inuba. Mou els braçalets, estimada filla Griba. Tinc por dels monstres del bosc, estimat pare Inuba. Jo també tinc por, estimada filla Griba. I am Dick Laura Tubalde. Tinc 36 anys. I soc mare d'una nena de 18 mesos. Jo soc d'origen senegalès. I la meva llengua és polar. També parlo francès, anglès i una mica de català i castellano. Fa un any i mig vaig arribar en Catalunya i 7 mesos que estudio català. Visc a Canovelles, con el meu marit. La meva motivació és aprendre a parlar i escriure català, perquè pot ajudar-me en la meva vida professional i per cultura general. Hubbam, kokari hubbi. On fot chukulli. En catalan. Trenem el cabells com els de l'altre, sempre que tinguis la mateixa longitud de cabells. Em dic Helena Jastrzębowska. El divendres faig 52 anys i vaig néixer a Sibèria, a la Unió Soviètica. Soc dependenta de professió. Quan vaig arribar a Catalunya amb el meu fill de 5 anys, era l'any 2000, quan estava acabant el segon mil·lenni. I des de llavors vivim a Ripollet. Durant anys anava a l'escola d'adults, aprenent el castellà, i també vaig fer un curs de lectura en català. Llegia, però necessitava més.
A la tardor de l'any 2014 vaig fer un curs a l'Escola de Turisme. Un dia va venir el representant de la Generalitat per parlar amb els estudiants de parla russa, que érem quatre, sobre el turisme. Dos companys parlaven en català. Jo entenia la conversa, però no parlava gens. El mateix dia vaig anar a l'oficina del Consorci i vaig apuntar-me al curs inicial del català. Anna Ахматова, муза. Когда я ночью жду ее прихода, жизнь, кажется, висит на волоске. Что почести, что юность, что свобода пред милой гостьей с дудочкой в руке. И вот вошла, откинув покрывало, внимательно взглянула на меня. Ей говорю: «Ты Льданту диктовала страницы ада?» Отвечает: «Я». Quan jo de nit espero la seva visita, la vida sembla penja d'un cabell. Quines ondres, quina joventut, quina llibertat davant de la dolça convidada amb la flauta en la mà. I ja ha entrat, ha tirat el cobrellit, m'ha mirat atentament. Li dic: «Ets tu qui li dictaves al Dante les pàgines de l'infern?» Contesta: «Jo». S'atura mai amb la força, lloc és nostre, obert portes, agenda tot arreu, que ha vingut, l'ha fet seva i l'ha estimat, un llarg camí que ja hem recorregut, tots hem Las fotos.
Haldar, el Katalonski. Fantàstic, eh? Ha composat una cançó, aquesta que heu sentit, expressament per avui, eh? Per l'aniversari. Vull dir que... Molt bé, eh? Això, això. Vinga, gent que parli català. Vinga, som-hi. Sabeu que el català és la mare de totes les llengües? Us poso uns quants exemples perquè veieu com sona, perquè... Mira, és la mare del llatí. Avis morris porten els novis a Gràcia amb òmnibus gratis. O també de l'anglès. No es toquin ni es moquin. O també de l'alemany. Elàstics blaus fan fàstic si es taquen i es mullen. O també del rus. La garrafa del xarop s'ha aixafat amb el trepig. O del gallec. Ai, guenyo del meu carinyo, que si m'arrostés pinyo. Això és un acte seriós. No sé, com que no venies i pensar calla. Que els ja, però no pots aportar una mica de més de substància? Tu creus que aquí tenim llibertat per fer qualsevol cosa? Mira, ara que dius llibertat. A tu no et sembla que falta algú, avui? Doncs sí. Sí, sí que hi falta gent. Hi falta gent, sí. I tots sabem per què. Tots ho sabem, sí. I com podem parlar de llibertat si vosaltres no hi sou? I el vostre espai no s'emplena amb paraules. Si ara tot és trist i provisori i ens assetja el gran risc del costum i la peresa. Quan el present no es comparteix, s'esborra i al seu lloc hi creix l'heura d'un silenci fet d'absències injustes i renúncies. Tanta vida que heu sabut viure com un repte no es perdrà i en farem, per més que ens costi, la referència clara d'un desig que algun dia tothom assumirà. Mentrestant, tanmateix, amb les mans tenses i la mirada vigilant per mort de no abdicar el neguit ni l'esperança, repetim-nos sovint que no podem parlar de llibertat sense vosaltres. Sempre tenim un poema d'en Martí Pol per cada ocasió, eh? Oi? Per cada ocasió, un poema d'en Martí Pol. Sí. Ben fet. Molt bé. Doncs, bueno, què? Tornem a la feina o no? Tornem-hi. Va, tornem, que sí que ens hem sentimentalitzat. A més dels cursos, el Consorci té un ambiciós programa de parelles lingüístiques. El voluntariat per la llengua. En una quinzena d'anys han estat intercanviant experiències gairebé 140.000 parelles amb ganes d'adquirir fluïdesa, una activitat que ara també es pot fer virtualment. I el Consorci també promou el català amb més activitats, com cursos per a empreses, difusió dels jocs en català, assessorament lingüístic, promoció del cinema en català al territori... O les activitats de llengua i cultura, amb el foment de la lectura, activitats a l'aula, els museus i exposicions, sortides, visites... Per cert, tu i jo faríem una bona parella lingüística, no? Això, oi que sí? No desbarris. Precisament aquí en tenim una de parella, formada per la Mercè Oleda i la Rabia Cerual. I ara ens explicaran la seva experiència. Ah, doncs vinga. Hola a tothom. Em dic Rabia Cerual, tinc 47 anys, visc a Sant Joan d'Espí, soc del Marroc, i vaig arribar a Catalunya fa 4 anys. Jo em dic Mercè Oleda, soc també de Sant Joan d'Espí, tinc 53 anys i treballo a l'Ajuntament de Barcelona. Quan els meus fills van començar a estudiar idiomes, vaig veure que el que més els costava era llançar-se a parlar. Quan ells es van fer grans i vaig tenir temps lliure, vaig pensar que una bona cosa seria ajudar a les parelles, a la gent que comença amb la nostra llengua. Vaig anar al Consorci i em van presentar a la Rabia. I vaig començar amb la Mercè,
Mercè. Mercè. Amb la Mercè al març 2019. 19. 19. I la Mercè és molt xerraera i també m'ajuda molt per a practicar, per a parlar català. Practiquem les elles. Costen les elles, eh? Digues llum. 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 No, no. Llum. Llum. Cuesta, cuesta. Normalment nosaltres solem quedar els dissabtes, per tant no és laborable, tenim temps, i no fem unes quedades d'una hora i anar a fer un cafè o un te, sinó que fem sortides culturals. Anem a visitar museus, anem a visitar l'auditori, per exemple, vam anar, sí. I una sortida que a tu et va agradar molt va ser... Sí, sí, és la visita del Montserrat. A mi m'agrada molt estar al lloc, estar al lloc, és voltant de la muntanya i la vas menjar el mató amb miel, m'agrada molt. Mel. M'agrada molt. I també vam fer fotos amb la Mare de Déu. Amb la Mare de Déu. I també parlem de la meva religió musulmana i la seva. La nostra, la cristiana catòlica. I vam parlar, sempre vam parlar de molts temes, de coses, de política, també, de la cultura, de la història de Catalunya, i m'agrada molt. Ella, a canvi, m'ha ensenyat la seva cultura, com s'organitzen les seves famílies, m'ha ensenyat cuina, i ens hem fet molt bones amigues. I acorda-te de la cuina del plat típic d'aquí, de Catalunya, amb verdura. M'ha dit que amb moltes verdura podem fer... Una escudella. Escudella, ja. Escudella. Una escudella. Sí. I moltes gràcies per la confiança, per l'oportunitat, per a tot. I... Xucran. Xucran jazilen. Tehodorokom. Gràcies. La de coses que surten en aquestes parelles lingüístiques, no? Sí, sí, sí. Mira, aficions en comú. Trobades picants, oi? Debats lingüístics. Repertori de paraulotes. Per favor. Anades al teatre. I al futbol, i als toros. No, no, als toros no, als toros segur que no. Excursions. Viatges romàntics. Ai, tot ho vas anar cap al mateix lloc, Quimet. Digui, mira, jo estic segura que la immensa majoria han fet trobades lingüístiques. I ara hem de veure què ens diuen la resta d'alumnes dels cursos del Consorci. Molt bé. Vinga, doncs, potser que jo hi trobi una parella lingüística. Segur. Soy desierto, selva, nieve y volcán. Y al andar, dejo una estela, el rumor del llano en una canción que me desvela. La mujer que quiero tiene que ser corazón, fuego y espuela, con la piel tostada como una flor de Venezuela. Amdic. Amdic Minyut Coelho, tinc 27 anys, i treballo de consultora informàtica a l'Ajuntament de Barcelona. Fa 3 anys que vaig arribar a Catalunya i fa 1 que estudio català. Les meves motivacions? Doncs principalment per integrar-me a la societat catalana, perquè m'agrada molt la seva cultura, per parlar amb els meus amics i per temes de feina. I ara, el fragment inicial en versió català. Soc de ser, selva, neu i volcà, i en caminar deixo una estela, la rumor de la planura en una cançó que em despella. La dona que estimo ha de ser cor, foc i esperó, amb la pell colorada com una flor de Venezuela. Em dic Lung Feng Qian, soc de Xina. Tinc 32 anys. Fa 15 anys que visc a Catalunya i fa un any que estudio català. Estudio català perquè per poder parlar amb meva filla i ajudar-la a fer deures en català. Perquè el col·legi dona deures en català.
I a més, perquè visc a Catalunya, clar. Chuan qing ming yue guang, yi shi di san shuang, ju tou wang ming yue, di tou shi gu xiang. Davant de gil, la lluna plia. A sobre sol, sembla llibre. Miro a Hamu, hi ha luna plena, miro a baix, penso en la meva terra. Em dic Mimi Dumitrash, que sóc romanesa. Vaig néixer fa 48 anys i fa 20 que visc a Espanya, dels quals 18 aquí a Catalunya. Gairebé la meitat de la meva vida l'he passat amb vosaltres i per això havia d'aprendre català. I encara que només porto un any des de quan vaig aprendre català, es pot dir que s'assembla molt a la meva llengua. En el meu país vaig anar a la Universitat Econòmica, on vaig estudiar màrqueting i comerç internacional en la meva ciutat, que es diu Galatx, i aquí, en la UB, comerç exterior i internacionalització de l'empresa. Vaig a treballar 13 anys en la mateixa empresa i gairebé des de fa 6 anys tinc la meva petita empresa. Gràcies. El nostre dramaturg, Gianluca Caragiale, sempre tan cínic deia: «De que vrei se conoști lumea, privește-o de aproape. Dacă vrei să-ți placă, privește-o de departe. Si vols conèixer el món, mira'l de prop, però si vols que t'agrada, mira'l de lluny». Em parles català i els teus ulls, conjugats amb verbs d'amor, capgiren de tant en tant les normes. Amor, no vull mai més perfecció de formes si no hi trobo el teu deix que alia llibertats. Em parles català i el meu desig s'ull pren pel teu gest solidari que no demana hostatge, per la teva arrel viva que es tors exiliada. I és per això que espero sentir, quan tot s'encén i tot abri de cap, al final del viatge, un te deseo, així, amb bessa de Granada. Maria Mercè Marçal és... fantàstica, eh? Ole, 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 ole. Cau, que bé, eh? Quin caràcter que li estem donant, eh? Aquí, amb aquest acte. Bé, controla't. Sí, bé, calma't. És que m'emociono, tu. Això. A veure... escolta'm, quantes parelles lingüístiques podríem formar nosaltres aquí? O sigui, entre nosaltres i ells, eh? Sí, per exemple, jo que sóc d'Olesa... Molt bé, el burro de davant. És veritat, perdona. A veure, no, tu ets de Sant Cugat. Sí, sí, senyor. Segur. El pianista, per cert, el Dani Espasa, que pobret, fa estona que està aquí. Guaita. No. Moltes gràcies. Que d'on ets, Dani? Jo de la Canonja. De la Canonja, eh? O sigui, combinat tot amb aquesta dotzena d'estrangers... No, ja no són estrangers. Ai, perdó. Són nous catalans que progressen en el domini de la llengua. Ah, perquè el català és un instrument d'integració i cohesió social que afavoreix l'igualtat d'oportunitats. I per això el Consorci treballa amb la col·laboració de moltíssimes entitats. Sense elles, la tasca tindria molt menys abast i no arribaria a tants llocs. Un nombre d'entitats col·laboradores que també ha anat creixent. Entitats de tota mena, econòmiques, socials, professionals, culturals, educatives, esportives... I també ha anat creixent el nombre d'establiments col·laboradors amb una gran varietat de tipus. Comerços, indústries i serveis de tots els sectors, amb un total de més de 4.000 establiments, amb cursos de formació del personal, assessoraments, com ara de rètols exteriors i interiors... I en els darrers 12 anys s'han signat més de 23.000 convenis de col·laboració en tres sectors fonamentals. L'associacionisme... El socioeconòmic...
i l'administració pública. En resum, una tasca compartida per fer que el català pugui ser la llengua de tots els catalans. I perquè la població adulta que no ha tingut l'oportunitat d'aprendre el català pugui fer-ho. I per garantir els drets lingüístics dels catalanoparlants. La llengua que compartim amb més de 10 milions de parlants repartits en 7 territoris de 4 estats. Des del fons del mar, a llevant comença just a tremolar. He mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra. Quan per la muntanya que tanca el ponent, el falcó s'enduia la claror del cel. He mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra. Mentre bleixa l'aire malalt de la nit i boques de fosca fressen els camins, he mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra. Quan la pluja porta l'olor de la pols, de les fulles aspres dels llunyans alors, he mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra. Quan el vent es parla en la solitud dels meus morts que riuen d'estar sempre junts, he mirat aquesta terra. Quan l'estiu ajaça tot l'adormit camp, l'ample silenci que estenen els grills. He mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra. Despulla la son dels sarments. He mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra.
en la desbocada força dels cavalls. De l'aigua que sobta baixa pels rials, mentre m'envelleixo en el llarg esforç de passar la rella damunt dels records. He mirat aquesta terra, he mirat. T'he mirat a tu, Dani. T'he mirat i a tu, Maria Àngels. I a tu, i a tu, i a tu. I m'he vist. I m'he vist en tots. I sóc jo. Lídia Pujol, fantàstica. Oh, magnífica. Com canta, fantàstic. Bé, en definitiva, una feina, la del Consorci per a la Normalització Lingüística, definida per uns conceptes que resumeixen les directrius fonamentals. Una feina que no seria possible sense un munt de gent a qui volem agrair-los-ho. Els alumnes i les parelles lingüístiques. A les entitats, associacions i empreses d'arreu del territori. I en un altre sentit, els professionals del Consorci i els responsables polítics de la Generalitat i els ajuntaments. I a tota la ciutadania, ja que per ells avui nosaltres som aquí. Brava, escalivada, d'allí. Sant Jordi, pa amb tomàquet, visca el Barça! Gaudí, botifarra, Penedès. Escudella, bon cop de fals. Barretina, Castellers, mona de Pasqua. Alioli, ratafia, qui no carda un lot, no carda un lloc. Montserrat Cavaller, la sardana, la moreneta. Els calçots, el parc Güell i el cava. La Sagrada Família, Castanyada, Miró. Buqueria, Figaflor, Cagatió. La Senyera, el Fuet, Plats Bruts. Bravo. Bé, i ara ja només queda bufar les espelmes. Hem de bufar les espelmes, o sigui que a veure si... Si us podeu ajudar, vosaltres també, des d'aquí, eh? Si us plau, ajudeu-se, perquè així ho farem tots alhora. Preparats? Va, vinga. A la una! Així, Lídia, Gala, això, veniu, veniu. Exacte, Josep Maria! No teniu com més, doncs vinga, va. Preparats, eh? Va. Correu, correu. Vinga. Vinga, que n'arriben més, n'arriben més. Vinga, va. Va, a la una! A la
Tres, dues i a dos, tres! Vinga, vinga, doncs va, vinga, doncs ja anem a la foto, no? Ens hem de fer la foto? Va, ja sí, doncs deixa'm passar, deixa'm passar aquí mig, que si no em quedes a fora. Moltes gràcies. Molt bé. Estaria molt bé que ens féssim una foto, no només nosaltres, no, sinó tots alhora. O sigui que la farem d'allà cap aquí. Eh? I vosaltres us poseu tots drets perquè si no, no sortireu. O sigui que llavors, vinga, i nosaltres tots cap aquí a fer-nos la foto. Vinga. Va, un, dos, tres, Lluís! Lluís! Lluís!